El projecte Almost There, la peça que es presenta a l'exposició, és una peça que té 12 fotografies que tenen un ordre concret, però al final formen part d'un projecte molt més extens que es va publicar el 2013, que té un format de llibre, que es va fer pensant en un format de llibre, des de les primeres fotografies, i això ja implica que quan estàs treballant i estàs contemplant possibles termes d'edició i ritmes que pot generar en el llibre. La peça que es presenta és una peça que moltes de les exposicions que he fet ja ha sigut... s'ha exposat d'aquesta manera, potser s'ha ampliat una mica més, amb algunes fotografies més, depèn de la sala que sempre m'he anat adaptant. Però és una peça com bastant, per mi, bastant clau o important dins del projecte i les exposicions que he fet, i jo crec que és interessant que s'hagi pogut adquirir i ara exposar aquí, no? El projecte Almost There per mi significa també un punt d'inflexió en el que estava fent fins aquell moment, no? Començo dient que el projecte més o menys arranca l'any 2009-2010, i en certa manera el projecte Almost There en si significa també qüestionar els treballs anteriors que he fet i la pràctica que he estat portant a terme. Diem que el treball el que pretén és qüestionar el valor absolut de les coses en general, en línies generals, com el gran tema del projecte seria aquest. Però clar, això és un tema molt abstracte en si mateix, com per... el gran repte del projecte d'Almost There i dels treballs que he seguit fent a partir de llavors el repte recau en com intentar traduir en imatges certes idees i conceptes que moltes vegades no tenen una representació formal o física o que no puc buscar un símil, no? Llavors, una mica el repte va ser aquest i va començar amb Almost There d'aquesta manera. Llavors, com parlar d'un rebuig o un trencar el valor absolut de les coses, que en certa manera qüestionava també com la meva pràctica anterior, com jo havia treballat, com jo entenia el que fotografiava, o el que volia dir amb els treballs o sèries que havia fet, sèries petites o més, que havia fet anteriorment, no? Llavors, bueno, per acotar aquest embut tan gran que significava que em qüestionava a mi aquesta pregunta, doncs vaig intentar com anar reduint, no? Intentar anar a una essència. Per això vaig decidir treballar sobre la distància. I a partir d'aquí portar-ho a aquest valor general, o sigui, qüestionar el com són les coses, no? Si són d'una única manera, si tenen múltiples formes, interpretacions, significats. Llavors, el projecte Almost There bàsicament recau en això, en intentar jo situar-me enmig de llocs, distàncies emocionals, físiques, temporals, fotogràfiques, i aquí s'obre l'espectre del projecte. Una part també per mi important del projecte és en el moment en què estic qüestionant aquest valor absolut, diguem, de les coses, m'interessa que no tingui una única lectura al projecte, m'interessa que tingui múltiples interpretacions, m'interessa que el projecte no estigui tancat, que quan arribes al final del llibre o al recorregut de l'exposició no surtis amb una conclusió exacta, no? M'interessa que donar certes claus perquè s'entengui el que s'està plantejant, quines són les qüestions que jo he estat treballant, però al mateix temps, o sigui, no pretenc concloure-ho, sinó deixar-ho totalment obert perquè vagi en favor del propi que s'està treballant, del propi tema que s'està treballant. Una de les coses que vaig incorporar, o sigui, que sentia que era important que entrés, i a part de sentir-ho, que ho vaig experimentar, és que al final de cada recerca o de cada medició hi havia una certa frustració, una impossibilitat de medir exactament les coses, no? Què és lluny, fins on és lluny? Intento fotografiar les estrelles més llunyanes, però no tinc la precisió per detectar la distància exacta, no? O quan estic medint les cèl·lules, igual hi ha una certa limitació que no puc creuar, no? I això és algo que... Aquesta frustració crec que és positiva dins del projecte perquè li porta el contingut i el significat. La proposta expositiva, que és les 12 fotografies que es presenten a l'exposició, tenen un ordre. O sigui, al final, Almost There és un projecte, que és un treball que té
crec que té una centena de fotografies publicades al llibre, que a vegades a l'exposició se n'exposen algunes que no estan al llibre, i algunes que estan al llibre mai s'han exposat. O sigui, diguem que té un centenar de fotos per a mi que són concloents del projecte, però totes elles estan com molt, molt... estan molt pensades. El fet de que s'hagi treballat en bastant, en 3 anys, 3 anys i mig del projecte, fa que tot estigui molt medit en aquest projecte en particular. Amb altres igual no tant, però amb aquest sí que està molt medit i mesurat. Llavors no hi ha gairebé atzar en el projecte. I el que està, la fotografia que acompanya l'altra, per mi té un significat i té un sentit que estigui aquella i no una altra. I a l'exposició és una mica el mateix. Aquesta línia que es presenta aquí és una línia... És una, sí, una mica pren el referent de les línies de temps, de quan estic pues, fent recerca per buscar contingut, per el, més que contingut, referències per al projecte o qüestions o dubtes que tinc. No? I moltes vegades utilitzava la línia de temps per il·lustrar, no, des de la creació del món fins a on estem ara. No? I si, pues, la primera part de la línia de temps hi havia, bueno, es anava dividint en... fraccionant la mateixa línia, però també no només amb la línia de creació, sinó era una línia recurrentment utilitzada. Llavors el que em va semblar suggerent és utilitzar aquesta línia i, per comptes de referenciar-la amb el temps, referenciar-la amb les distàncies, que és el que havia treballat. Llavors és una línia de distàncies totalment subjectives, o sigui, de la primera a l'última, que mantenen tamany, que les dues són petites, són dues fotografies petites, hi ha una distància molt gran entre elles. Llavors el que intento és utilitzar el recurs de la línia de temps, però per comptes de parlar del temps, parlar del que és propi del projecte, que és la distància. I llavors unir o separar dues distàncies. Si comencem per una... d'un extrem hi ha una distància molt, molt petita, que podria ser una cèl·lula, que podríem estar parlant de 10 micres, i a l'última fotografia, que és un meteorit que arriba d'un lloc incert. No? Llavors, que la distància no és tant la del meteorit en si, sinó la distància que ha recorregut aquest meteorit per arribar a la Terra. No? Llavors parlem d'una distància... Sí, són dues distàncies mètriques totalment oposades. No? I entremig van apareixent altres distàncies que no tenen per què ser mètriques. Hi ha distàncies... La següent distància de la cèl·lula és, és una fotografia de Jeff Wall que té a veure... és una refotografia d'un lloc on Jeff Wall va fer una fotografia fa 30 anys. Llavors té a veure una mica amb els referents fotogràfics. No? Les distàncies també que apareixen entre els propis referents fotogràfics. Però m'interessa... enfrontar situacions, objectes, contextos totalment oposats però que estan directament relacionats entre ells per aquesta distància, que és una mica més gran o una mica menys gran, o que al final és el concepte propi del llibre, no? I fa que coses molt o situacions o llocs radicalment oposats estiguin totalment en contacte entre ells. Llavors m'interessa aquest límit, no? De fins on jo t'ensenyo, fins on tu pots percebre, i en un moment posterior jo et dono una altra pista perquè aquesta fotografia es faci més gran i tingui un significat més, una capa de significat més profunda, diguem. I aquest és una mica el que es planteja en el projecte, o ja no només en aquest projecte, sinó en les qüestions que estic treballant ara, i és el que m'interessa, no? Què oculto, què ensenyo, que és una mica també la situació que em trobo jo com a fotògraf quan estic anant a un lloc, no? Què és el que pots veure i què és el que no pots veure. Que tens els codis, no els tens, els reps, els mostres, és aquest límit com a fotògraf que també tenim, no? Amb els ulls sempre amb ulls d'estranger quan estàs fora, no? Inclús quan estàs treballant de manera local. Ara, fins ara, he estat treballant al Montseny, un lloc molt proper a casa meva, i tenir ulls de foraster, fins i tot al Montseny, no? Que és allò més, el lloc més local que, en el qual he treballat. Llavors, m'interessa treballar amb aquest límit del que s'ensenya i el que no, i el que veig i el que no. No prendre-m'ho com un inconvenient, com un límit pejoratiu per mi no poder percebre, sinó jugar amb aquests propis límits.